l'aigua és patrimoni. L'aigua és la nostra mare. L'aigua és cultura. L'aigua és necessària. Per a mi l'aigua significa vida. Vida, salut, el benestar i llibertat. La història de València no s'entén sense l'aigua. És un recurs escàs. Cal protegir-lo i gestionar-lo amb eficiència. Cal garantir el seu accés. Si no tinguérem aigua, no podríem plantar res de verdures. Vore entrar l'aigua en el camp és una sensació que no se pot dir. Això ho ha de sentir uno i si no, no val. L'aigua és el bé comú del nostre passat, present i sobretot del nostre futur. Perquè l'aigua és salut, salut per als ciutadans, per a la flora i per a la fauna. Cal cuidar entre tots l'aigua, és responsabilitat transversal de totes les persones. Al voltant de l'aigua és quan naixen les societats, coses bàsiques com a beure i subsistir, com a per altres coses, manejar màquines i coses, tot va al voltant de l'aigua. És fonamental la nostra vida, si no desapareixeria. Soc una dona llauradora i per a nosaltres, els llauradors i llauradores, l'aigua és imprescindible. No hi ha que malgastar-la. Educació, identitat i respecte són tres pilars que fonamenten la nostra cultura de l'aigua. Gràcies a l'aigua plantem i collim i podem viure, que això és el principal. L'aigua és mel de romer. És germanor. És el que ens dona vida. De totes i tots. L'aigua és prosperitat. L'aigua ens uneix.